Benvinguts a les informacions meteorològiques, previsions per RACBAR. Avui tenim molt bones notícies. Feia temps que no ho dèiem, almenys a curt termini, ara en parlarem. Primer de tot, imatges curioses. Això que veuen és Tanzània. Han fet forats, molts forats. Per què? Perquè quan plogui, la pluja s'acumuli i al voltant pugui créixer herba. Aquesta herba es va juntant d'un forat amb un altre fins al final formar una catifa verda. Ja ho veuen, una forma ben simple però efectiva. Anem a veure ara l'acumulació de la neu a l'Estangento, al Pirineu Lleidatà, una zona on acostuma a nevar molt a l'hivern. Nevades ínfimes aquest hivern. Però què veiem aquí? Un pic. Aquestes són les nevades del cap de setmana passat. Per fi arriba la neu i la que pot caure a les immediates hores. I imatges també impressionants del Cadí. Que preciós que és el Cadí després d'una nevada. Aquí el tenim, on pràcticament en tot l'hivern no s'havia vist. Està canviant el paisatge i el que canviarà les properes hores. I per últim, doncs, una forma de recollir la pluja. Estan caient alguns ruixats també cap al nord-est. Això és la Garrotxa, va caure un ruixat. Van recollir l'aigua amb cubells, una forma ben rudimentària, però que serveix per recollir aigua, que és necessària. Però facin com aquests. Als Estats Units es va acumular tanta aigua en aquell lloc, van intentar fer un forat per recollir-la, un forat més gran que no pas aquest, però què és el que va passar? Patapum, tot l'aigua de cop va caure. En fi, anem a veure les previsions, que són molt interessants a curt termini. Atenció, perquè demà dissabte arriba un temporal de pluja. Plourà a tot Catalunya pràcticament durant tot el dia, de 20 a 50 litres per metre quadrat, més o menys, nevades importants al Pirineu, baixa la temperatura, alteració marítima. Diumenge ja millora, alguns ruixats de neu al Pirineu, igual que dilluns i dimarts, no hi ha més precipitació, embassaments que estan encara molt baixos. I la setmana següent, doncs el que veiem és una lleugera inestabilització a partir del 17, poca cosa, però atenció centrada a partir del dia 20, amb més pluges. Embassaments que els hem posat pujant, tant de bo es compleixi. Fins aviat.